Tots preparats al mercat municipal per tal de fer una passejada en bici i inaugurar el nou carril que uneix el poble amb l'estació de metro. Havíem vist la necessitat d'unir el casco urbà en l'estació del metro. Fins ara n'hi havia una sendeta molt vella, en algunes curvetes, era les mides que tenia, i ara havíem decidit eixamplar-la i fer-la més peatonal, més bonica, perquè se gasta molt tant pel metro com per gent que va a caminar i a fer deport i exercici tots els dies. Llavors havíem decidit eixamplar-la, on hem cregut que n'hi ha algo de perill, hem ficat una barana, s'ha ficat il·luminació tota nova, arbres, s'ha quedat molt bonic aquest tramo de passeo, i la veritat és que esperem que la gent del gaste, que el disfrute. L'oratge no acompanyava molt, però així tot els ciclistes tragueren les seues bicis per tal de fer la passejada, com esta xiqueta que a més del carril bici estrenava també bicicleta nova. També regidors de l'Ajuntament, l'alcaldessa de la Pobla i altres poblans i poblanes s'animaren a participar en esta jornada de bici. Esta és una activitat que ha organitzat la Penya Ciclista de la Pobla. Anem a fer una activitat de ciclisme per a fomentar la pràctica de la bicicleta urbana en la Pobla de Vallbona i aprofitant el tros nou que s'ha fet ara que ve des de l'estació de metro fins a la Pobla, anem a pegar una volteta per a fomentar una miqueta l'ús de la bicicleta, que la gent veja que n'hi ha bicicarril i que és un bon mitjà de transport per anar pel poble. A les 11 del matí els participants començaren la seva ruta pels carrers del poble, des del mercat fins a l'estació de metro pel nou passeig. Amb la posada en marxa d'este tram s'amplia la xarxa de carril bici en la Pobla. Durant aquests anys hem anat creant carrils bicis per molts llocs. El primer que fèrem fa 4 anys va ser el que uneix el casco en Monte Colorado, i així hem anat fent-ne per tots els puestos que hem pogut. No fa molt inauguràvem també el carril bici que uneix el mercat municipal en les urbanitzacions de Sant Martí, la Mallaeta, Lloma del Porret i demés. És un tramo molt gran i molt important, que feien falta 3 obres diferents per poder-lo completar. Se gasta molt, la gent està molt contenta perquè dona molta comunicació i servici tant a zones educatives com deportives i al casco i urbanitzacions, que és l'enllaç que n'hi ha. I ara avui ens toca inaugurar el tramo que ens uneix el casco en el metro. El nou carril aplega fins a la porta de l'estació de metro. Una vegada allí, moment de fer un descans per tal de beure un poc d'aigua i fer la foto de grup de tots els participants en esta jornada de la bicicleta. Iniciatives com aquestes serveixen per a fomentar l'ús de la bici com una forma de fer esport i al mateix temps com un mitjà de transport ecològic. Les dues regidories de Deport i de Medi Ambient estem aunant esforços per fer un programa de visites trimestrals. A més, junt a l'impuls que ens està donant la Penya Ciclista i el recolzament de la gent, que cada vegada anem veient que s'apunta més gent a aquestes voltes, a aquestes eixides, l'Ajuntament va fer un esforç per ampliar el circuit del carril bici per la gran demanda que tenim. I des de l'estació, de nou al mercat, sempre pel carril bici, que en alguns trams s'ha protegit de la carretera mitjançant plantes que separen els ciclistes dels cotxes. Una vegada en el mercat hi havia premi per a tots els participants. Estes camisetes, obsequi de la Penya. Era moment de recordar com havia sigut la passejada. Hem anat allí a l'estació del tren, hem pegat una volta i al vindre els que anaven davant s'han caigut 2, per això han parat, i després ara se suposa que tots anem a casa perquè va ploure molt. Hemos inaugurado el carril bici para ir a la estación y hemos vuelto aquí a la Pobla. Me gusta montar en la bici porque es divertido. Este matí hem anat per el carril bici hasta l'estació i també m'agrada perquè és fer esport amb els amics. Aquesta ruta que faig avui ja l'he fet moltes vegades i estic molt entrenada a fer-ho i m'ha paregut molt fàcil. A més, amb aquesta bici avui l'estrene. Amb passejades com esta, organitzades per la Penya Ciclista, es pretén fomentar l'ús de la bici al mateix temps que es promociona la xarxa de carril bici de la Pobla.